52 edicions de la Fira del Llibre de València, ha arribat el moment de presentar els dietaris inèdits de Joan Monjo, que ha publicat Lletra Impresa Edicions, i ho fem amb el seu editor, Juli Capilla. Juli, benvingut a la Fira del Llibre. Moltes gràcies. Els dietaris de Monjo, un autor que pràcticament està oblidat, no? Però que ha tingut una importància capdalt i sobretot el que han suposat les dietes a la comarca de la Safor. I a banda, un narrador emblemàtic i un dels primers narradors en valencià. Sí, nosaltres pensem que és ara que fa 10 anys de la mort sobtada de Joan Monjo, que és un autor fonamental no només a la Safor, com a narrador, també com a poeta, comparable pues, amb un Josep Piera, un Ignasi Mora, un Jaume Pérez Montaner, un Joan Navarro, vull dir, aquells investigadors del llenguatge dels anys 70 i 80 que van permetre afaixonar un model lingüístic per a una literatura homologable a qualsevol literatura europea. Com van aparèixer aquests dietaris inèdits? Se sabia de la seva existència i com, sí. Quina ha sigut la petita història editorial que hi ha darrere? Sí. Doncs això és un encàrrec que ens va fer l'IMAP, l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques de Gandia, perquè ja, Lara Parisi, que era la filla d'Àngela Moratal, que va ser companya durant molts anys de Joan Monjo, havia fet una donació a l'arxiu i es van dir que escorcollarem a veure què n'hi havia de publicable. N'hi havia molta cosa, hi havia poesia, hi havia correspondència, hi havia dietaris. I aleshores vam optar per triar els dietaris. Primer perquè l'O és una obra que va guanyar el Premi Joan Omar Torell a Gandia, però que està introbable, està completament exhaurit, era una edició de l'Ajuntament de Gandia. I després perquè hi havia molts papers esparsos, publicacions a revistes com Elipsi, Cairei també, i després en aquesta donació de Lara a Parisi hi havia molts papers que no havíem vist mai la llum. I aleshores abasta des de l'any 78 fins l'any 2006, que és la vespre pràcticament de la mort de Joan. És una obra interessantíssima. Què notava Joan en els seus dietaris i quins temes li preocupaven? Doncs jo crec que hi ha dos pilars en la seva obra. Una és la vida quotidiana i una altra és la literatura. I totes dues conflueixen, no? Diguem-ne que són indestriables. La vida quotidiana és la pluja, és la migdiada, és la proximitat a la terra, a la Safor, compta moltes vegades com va en son pare i aquell primitiu món rural de la taronja i dels canyars, etc., que ara pràcticament no està extingit però que ja ha passat a un segon pla, no? I d'altra banda, parla molt de la literatura i no només de la més pròxima, hi apareixen figures com Josep Pla, Eugeni d'Ors, també gent internacional com Marguerite Yourcenar, com Anna Maria Matute, Josep Iborra, és a dir, tots els grans literats de la literatura universal, en definitiva. Aquests són els dos puntals que preocupaven i de què parlava Joan Monjo. Estos dietaris se quedarà així o continuareu publicant obra inèdita de Joan Monjo? Nosaltres hem fet una feina dura d'escorcollar i de, fins i tot de picar, perquè clar, eren papers que no havien estat passats a l'ordinador. Era tota màquina, fins i tot a mà, i n'hi ha molta cosa encara a l'arxiu. Nosaltres estem disposats a treballar perquè ha sigut molt satisfactori trobar i redescobrir i que la gent puga llegir o rellegir a Joan Monjo, que és, repetisc, una figura fonamental en la literatura de finals del segle XX i principis del XXI. De moment, dietaris inèdits de Joan Monjo, publicats per Lletra Impresa. Juli, un plaer parlar amb tu i sobretot enhorabona per recuperar aquesta figura tan capdal de les lletres valencianes. Moltíssimes gràcies a vosaltres.